el capítol estrella d'aquest pressupost, que és el capítol de les inversions. L'augment, com he dit, de la partida d'inversions participatives, és a dir, del muntant disponible per a que els veïns decidisquen en què volen invertir-lo. Altra novetat important, com he dit, és els 3,5 milions de préstec que ens permetran analitzar i fer una sèrie d'inversions que considerem que són molt importants per al municipi i, per últim, també l'augment de les inversions en recursos propis. Fer un repàs, Pablo, per favor, de les inversions més destacades de les que pretenem fer al llarg de 2018. En primer lloc, anem a destinar 750.000 euros a la carretera de la Cima. És una inversió molt forta que s'haurà d'executar en diverses fases. Aleshores, per a la fase 1 hem consignat, com ja he dit, 750.000 euros. La segona inversió més forta són 700.000 euros destinades al pla d'asfaltar de carrers i voreres. Jo crec que tots estem d'acord en que és una de les necessitats més importants que té el poble. N'hi ha moltíssims carrers, voreres i carreteres en molt mal estat, tant dins del casc urbà com fora. N'hi ha 450.000 euros destinats a projectes de regeneració de l'espai urbà. N'hi ha diversos espais urbans en el poble que són vells, que presenten diverses patologies i problemes, i la idea és destinar una partida important per a sanejar-los i per a poder actuar sobre ells. Tenim també la millora dels accessos de la Maquiva. És altra carretera que està, en aquest cas, en molt mal estat. Sabeu que té alguns punts negres de seguretat importants. Destinem també 320.000 euros a construir centres socials en les urbanitzacions per a donar als veïns i a les associacions un espai de socialització on poder reunir-se i on poder un poc també fer poble. Anem a construir un nou edifici de seguretat ciutadana, per a la qual cosa hem dotat una partida de 250.000 euros. Jo crec que estem tots d'acord en que l'actual retent de la policia, que és el que està ubicat en el parc, necessita urgentment un recanvi. Sabeu que l'edifici està en molt mal estat, sabeu que té ara mateix excavat un soterrani que s'excava, que no se feu res, que queda a l'aire, que està apuntalat i que suposa un problema de seguretat. Anem a apostar també per la construcció d'un nou centre polivalent, perquè tenim un problema d'espai important. Tenim una llar jove que es queda xicoteta, que està molt bé per a fer xerrades i per a fer tallers, però que no té un espai de socialització i d'estar per a la joventut. Tenim un edifici que queda curt pel que fa a possibilitats de fer altre tipus d'actes, de fer concerts, de plantejar activitats culturals, etc. Aleshores, tenim previst, ja dic, un edifici polivalent per a ús sobretot de joventut, de música i de temes culturals i aquells que puguen ser necessaris. I aquestes inversions participatives van a continuar fent-se igual que s'han fet en 2017, és a dir, n'hi ha una sectorització feta del municipi en 7 zones diferents i aquests 200.000 euros es van a repartir entre les zones en funció de l'aportació a l'IBI de cada zona. 200.000 euros per a parcs i jardins, que és una inversió molt forta, sobretot comparada amb la que n'hi havia en anys anteriors per als parcs, i està pensada un poquet no sols per a reposar els columpios o els elements que estiguen vells i deteriorats dels parcs ja existents, sinó també per a construir parcs nous, tant en el casc urbà com les urbanitzacions. Una altra inversió de 100.000 euros és una inversió per a millorar els accessos a la cooperativa, que permeten connectar el casc urbà amb aquesta zona i que són l'únic punt pràcticament que quedaria per terminar en aquest eix que unirà la Calderona amb el riu Túria, després de la posada en marxa ja de les gestions per a construir la passarel·la, que ja sabeu que ja tenim el compromís de conselleria, per tant el que faltaria seria adequar, com dic, aquesta zona dels accessos a la cooperativa, i per això hem destinat una partida de 100.000 euros. N'hi ha altres 100.000 euros destinats per a la millora del trinquet municipal. Ara que ja per fi l'hem pogut adquirir, podem fer aquelles inversions que considerem necessàries. El cementeri va tindre una partida de 80.000 euros per a tornar a construir més nínxols. Periòdicament sabeu que s'esgoten i cal ampliar. N'hi ha 70.000 euros també destinats a la impermeabilització de l'edifici de l'escola infantil. N'hi ha problemes en tot l'edifici molt importants de goteres i la idea és impermeabilitzar-lo i és una despesa prou forta.
50.000 euros van destinats a l'adquisició d'un tractor per a la brigada, un nou vehicle, en aquesta línia que he comentat abans de dotar a la brigada dels mitjans materials necessaris per a treballar en condicions i per a donar un bon servei als veïns. 50.000 euros van destinats a la redacció d'un projecte per al futur centre de dia. Altres 50.000 euros van a destinar-se a l'adquisició de drets de reg en la zona nord, que és també un compromís que s'ha adquirit amb el Consell Agrari, l'adquisició d'aquests drets de reg en el canal de regantes del Túria. 38.000 euros destinats a la inversió en infraestructures esportives, que a més de la reposició ordinària, el que hem consignat és una partida extra per a construir banys en aquelles instal·lacions esportives que estan més allunyades i que no tenen ara mateix una instal·lació, uns asseos, uns lavabos que puguen utilitzar els usuaris. 20.000 euros van a destinar-se a la rehabilitació del patrimoni històric, en aquest cas en concret a la rehabilitació dels catxirulos, de diversos catxirulos del terme municipal. N'hi ha 15.000 euros destinats a la inversió per a condicionar aquests pàrquings que hem dit que anem a arrendar, juntament amb els que ja teníem arrendats. La idea d'acondicionar-los, i amb això acabem un poquet el que és el llistat de les inversions que anem a sufragar tant amb el préstec com aquest augment de quasi 1 milió d'euros de la partida d'inversions amb recursos propis.